Alfons Arús, molt bon dia. Molt bon dia, Gerard, com estàs? Bé, podríem estar millor. Millor, sí, és veritat. I a més, a mi em sap molt de greu, perquè sóc oïdor teu, sóc seguidor, considero que el format estava en un moment esplèndid. Jo que alguna cosa crec que en sé de Mornings, crec que havies trobat un disseny que era diferent del que s'estava oferint a la resta de cadenes i a més m'ho passava molt bé, sincerament. T'ho agraïm, però evidentment la vida continua i tu també d'això en saps bastant. De fet, vam obrir amb tu el programa i per això avui volíem tancar el programa i a més cara a cara poder fer i gaudir. Fa molts anys que et dediques a la televisió, a la ràdio. Quin moment viuen els mitjans de comunicació, Alfons? Un moment, per mi, en general, dolent. Dolent. Primer, perquè hi ha una sobresaturació de temes polítics que crec que això acabarà per avorrir tothom. Després, perquè a la ràdio es mimetitza molt un format que ve de fora i amb el qual jo no hi combrego. I és un moment per l'entreteniment bastant espès. O sigui, jo espero que passi aquest tsunami, que torni a posicionar-se tot una mica i que l'entreteniment tingui el lloc que crec que es mereix. Portem 4 mesos matinant. Jo tenia la sensació que el ritme l'havia agafat, això de llevar-se a les 4, i no sé tu, després de tants anys, si continues matinant molt després d'aquell horari, perquè jo ara pateixo, no sé què passarà. Recordo que tu vas dir el primer dia i jo, després de molts anys de no fer ràdio al matí, encara em llevo. No és que em llevi, però que em desperto. O sigui, em desperto, sí. 4:45, a les 5, em desperto. Estic al llit, però començo ja a mirar l'iPad i a veure totes les edicions digitals de tot, i crec que no se't passarà mai. És clar, també són 4 mesos, igual això té cura. Esperem, perquè també seria fotut que per 4 mesos haguessis de palmar tota una vida. Esperem que no. Gairebé 30 anys a la televisió, al fons. Com aguantes amb un mitjà que és tan volàtil com aquest? Home, aguanto bàsicament perquè crec que sempre he fet el que he considerat oportú, en el sentit que no he presentat mai cap format, llevat de vídeos de primera, que sí que era una idea dels senyors de l'ABC americana, però sempre he fet el que jo he cregut. Aleshores, això té un risc, i és que evidentment si surt malament te la fots, però té un petit avantatge, i és que primer estàs content amb el que fas, tu passes bé, ets l'amo del teu contingut i et permet també introduir els canvis oportuns per intentar que l'audiència s'estabilitzi. Quan ets víctima d'un format molt tancat, pot sortir bé, però és que pot sortir com una castanya. Ara mateix hem vist el tema de la Núria Roca amb això de les parelles. Si el primer dia fas un 1 o un 1,5, tu estàs mort, absolutament. En canvi, amb un format teu, com passa a la ràdio, vas movent peces, vas movent seccions, vas afinant i et permet finalment aconseguir alguna cosa que perduri. L'Arocitis d'avui no s'assembla en absolut a l'Arocitis de fa 16 anys. La gent té la marca al cap, però jo passo ara un Arocitis del 2002 i no el reconeixes. I crec que el truc està aquí, no? Anar evolucionant. I de tot el que has fet, de què et sents més orgullós? Home, segurament de la ràdio. Jo del que em sento més orgullós és de l'Arús con Leche i de les retransmissions del Barça, que tu domines també molt bé. Però els que som apassionats del futbol ens ho passem bé retransmetent partits. Jo de petit no volia ser periodista, volia ser locutor de partits del Barça. I aleshores aquest va ser el meu somni. Després el món aquest de la comunicació m'ha portat per altres camins i ara la tele començo a passar-m'ho bé, o m'ho he passat bé a l'Arocitis perquè és el programa més radiofònic, clarament radiofònic, dels que he fet a la meva vida. I segurament aquesta relació és el gran secret. Ara ho deies, 17 d'Arús Cities, aquí a 8 TV, a City TV, a tots els canals que li vulguin dir. TD8 també és... TD8, correcte. Però tu aquí aguantant els migdies, amb horaris ara cap aquí, ara cap allà. Jo sempre he cregut que el futbol i la tele són els únics mitjans o els únics mons o aspectes en els que te la jugues cada dia. Un entrenador que ha aconseguit molts èxits, però que punxa 4 o 5 partits seguits de Lliga, la gent no té memòria. A la tele passa exactament igual. Has d'estar sempre pendent, com si fos l'últim partit de la vida. Ara ens treuen una hora, això implicarà doncs, fer algun canvi, reduir seccions, reduir temps. No és simpàtica doncs, aquesta notícia, però hem d'estar sempre molt atents perquè és un món, com tu saps, molt canviant i molt insegur. La sensació de la televisió, però, també és una mica que
la gent, què vol la gent? Al fons, tu al final fas les hores que fas al migdia, que la gent s'enganxa perquè tu estàs fent un recull de tot el que es fa a la televisió, i tu què creus que és el que enganxa a la gent? Ara, per exemple, el fenomen OT, que hagi tornat OT, ajuda però a través de les xarxes socials, sí, perquè al final el futur el tenim allà una mica. De fet, el fenomen OT és la consagració de l'unió que ha de ser ja xarxes televisió, i això ningú no ho ha vist. El primer programa que ha apostat fort per aquesta comunió és OT, perquè el Tinet en sap molt i Jazz Music també en saben molt. Aleshores, fins ara els consumidors de YouTube eren bàsicament gent aliena a la tele, i el subministrament dels continguts del YouTube no tenien a veure amb la tele. Per primera vegada, la tele comença a ser important per YouTube, i això altres programes ho hauran d'entendre. Hi ha una forma de consumir televisió que és diferent a la de fa uns anys. Això acabarà també per mesurar les audiències d'una forma també diferent. Poder més real. No, segur, més real. Aleshores, que hem d'anar a fusionar plataformes, això és evident. El que passa és que hi ha molta miopia. La tele, pels youtubers, és un invent del segle passat, que realment és un invent del segle passat, però ells ho diuen encara amb més mala llet, i ens hem de modernitzar. I jo no sé el que vol la gent, però que la gent, quan consumeixen i es descarreguen coses i tenen la seva graella pròpia, té la capacitat de triar ara ja quan vol veure les coses, des d'on vol veure-les, des de quin mòbil o iPad, això s'ha de considerar. Però aquí poder també el que s'ha de fer és rejuvenir a tota la gent que està manant i que ha de veure que el futur va cap a una altra manera, cap a una altra via. És que aquí està el gran repte. O sigui, jo estic convençut que el que ha de fer, sobretot la televisió i la ràdio, és agafar les generacions joves i portar-les cap al seu terreny, perquè és que hi ha moltes generacions joves que desconeixen moltes coses. I el que ja no els hi pots dir és que han de veure una sèrie els dilluns o han de veure un programa els dijous. Veuen el programa quan volen, i això farà que també el programador hagi de pensar en una altra clau completament diferent. I pel teu cap què passa? El futur d'Alfons Arús, què li passa? El meu futur, la jubilació. Va. Sí, el meu futur és Benidorm, María Jesús, o Acordeón, la playa, ja està. A veure si em deixen algun dia. No ho sé, sincerament no ho sé. A mi el que m'agradaria és continuar inventant coses. Jo m'ho he passat molt bé a l'època de les retransmissions, com t'he dit, però també m'ho he passat molt bé fent de Nuñito, de Genolls, fent el Força Barça TV3, ara aquí també m'ho estic passant bé. Jo sóc un privilegiat perquè he rigut molt fent ràdio i fent tele, i només aspiro a això. El dia que m'avorreixi, home, si necessito els calés, doncs ho hauré de fer, no? Però m'agradaria pensar que vaig complint anys, però que continuo tenint l'esperança de riure amb el que faig. I girar això, girar, per exemple, que segurament pel teu cap, a més de la manera que ets, deus estar ja pensant a veure el meu programa, com el puc vincular a les xarxes socials, quin gir li podem donar. Aquí és una cosa que, per exemple, estàs treballant amb això? Sí, estem treballant, i a més amb una empresa, concretament, i crec claríssimament que ha de ser el futur. El que passa és que les audiències s'han de mesurar de manera diferent, o la gent ha d'entendre que té valor coses que no puntuen amb un audímetre. Per això et deia que OT ha obert els ulls a molta gent, perquè és cert que fa un 18, que és una audiència considerable, però no fa un 30 o un 35. En canvi, tothom ha entès que sí, que hi ha moltíssima gent que està penjada d'aquests nois, que està consumint aquest producte, i que més enllà que faci un 18 o un 17 o un 19, és el valor més clar que té avui l'entreteniment. Per això crec que, i a la ràdio exactament igual, algun dia haurem de mesurar-ho d'una manera diferent. No, no podem consultar a la gent amb un EGM un cop cada 3 mesos. Això és completament absurd. I a més, a mi una vegada em van aturar per fer l'EGM. Una vegada a la vida, o sigui, puc donar fe que existeix, però com el tema de la ràdio va trigar 1 hora i mitja, i abans vaig passar per rentavaixelles, detergents, clar, al final dius, mira, no ho sé. És completament absurd jugar-se el prestigi, el pastís publicitari, tot això a una pregunta d'un dia pel carrer que no saps qui te la fa ni saps qui te la respon. Estem a les portes del Madrid-Barça d'aquest proper dissabte. Com veus aquesta lliga, com veus l'equip de Valverde? Home, jo vaig pronosticar a l'inici, ja al mes d'agost, que aquest any el Barça guanyava la Lliga amb claredat, no ja perquè crec... El vident que portes dins? Sí, tinc el vident, però bàsicament no ja pel Barça, sinó pel Madrid. Jo crec que el Madrid aquest any ho ha fet molt malament. No té recanvi per Pepe, no té recanvi per Morata, o sigui, ha fet dos traspassos o unes baixes que no ha sabut cobrir-les bé, no? I és un equip que té moltes mancances, i un equip que després de guanyar una Champions té un cansament que es nota, no? Aleshores, el Barça,
Home, per mi Paulinho era una incògnita, però ha estat un molt bon fitxatge, Dembélé encara no l'hem vist, però se suposa que podrà ser també una molt bona incorporació en atac, i crec que la Lliga la tenim mig resolta. Per mi és el clàssic menys decisiu de les últimes temporades. A la Champions ja no sóc tan optimista, però no per res, sinó perquè és cert que City i PSG, home, tu els coneixes, s'han de considerar. O sigui, que el Barça pot guanyar la Champions, tant de bo, però sí és cert que hi ha molta qualitat i que també és bo. O sigui, a mi m'agrada guanyar la Champions contra rivals potents, tot i que la primera era amb la Sampdoria i la Recopa també. Però que s'ha de guanyar tothom. Ja. Avui, per exemple, teníem a Xavi al programa i ho deia, no? El capità del Barça, un home que a més d'això en futbol entén una mica, que poder s'estava accedint la gent amb alguna crítica a Valverde pel tema del joc, perquè som molt malalts amb el joc i al final l'equip està rendint i està el líder a la Lliga, el líder al grup de la Champions. Vull dir que poder som massa primmirats amb l'estil. No, potser no, segur, i amb Luis Enrique també ho vam ser. O sigui, Luis Enrique crec que ens va donar una època divertidíssima de futbol. Una altra cosa és que el Barça tenia molts riscos i que eren partits d'anada i tornada, però eren espectacles. O sigui, jo vaig gaudir moltíssim amb el Barça de Luis Enrique i continuo gaudint amb el Barça de Valverde. O sigui, jo crec que està fent una feina excepcional. El que passa és que nosaltres som un... ja no primmirats, és que som torracollons, clarament. Sí, sí. I estem mal acostumats amb el sentit que portem molts anys de bon joc, i crec que seria absurd ara qüestionar si el partit és més o menys avorrit, perquè a més la gent protesta, o sigui, si és d'anada i tornada, llavors diuen que hi ha massa riscos. Si és de futbol control, llavors diuen que és que falta brillantor. Al final ja no sé exactament què és el que volem. I acabem. L'Alfons, fora de micròfonos, fora de televisió, a quina hora es lleva? Mira, aixecar-me doncs serà a 7:45. Despertar-me, ja t'ho he dit, a les 5. I després, doncs, la meva vida és bastant avorrida, què vols que et digui? No sóc una persona especialment divertida, però sí que sóc un gran consumidor de tot. O sigui, m'agrada consumir-ho tot. Miro moltes xarxes, miro molta tele, miro plataformes, llegeixo diaris, edicions digitals, o sigui, sóc un malalt de la informació per després intentar-la passar pel filtre del que és l'entreteniment. Ets de cuinar? O t'agrada... Sí, sé cuinar, o sigui, sóc dolent, o sigui, a veure, no podria anar a Masterchef, però puc preparar-te qualsevol plat decentment. I de nivell musical, què escolta l'Alfons? O ets molt de ràdio i el cotxe només porta ràdio? Com jo no condueixo, depèn de la persona que porti la ràdio del cotxe, no? Però musicalment el que em posin les emissores, vull dir, no tinc tampoc exactament un estil definit. En qualsevol cas, crec que les emissores també al final acaben repetint-se molt, en general. O sigui, si ets molt fidel a la cadena o a l'emissora, acabes escoltant el tema molt repetidament. I acabem, si ara, per exemple, et cau del cel una tornada a fer partits de futbol del Barça amb el teu estil, una emissora que diu, tornem a apostar per l'Alfons Amorí, què passaria? Home, segurament hi hauria possibilitats de fer-ho, perquè ens coneixem tots i estem en contacte tots, el que hem estat partícips del Força Barça. Jo crec que va ser un pas endavant, sobretot perquè en aquella època, quan vam començar nosaltres, sí que era molt difícil enriure-se'n, no del Barça, però sí amb el Barça. És a dir, hi havia més pessimisme, hi havia menys títols, hi havia més mala llet, hi havia potser una mica de mal caràcter. Avui, tot això, i a més amb la televisió i amb el Cracòvia, doncs ja s'ha fet habitual, no?, per la gent. Però a mi m'agradava molt retransmetre partits i m'agradava molt viatjar. O sigui, per mi era més divertit fer els partits fora de casa que a casa. I segurament ho tornaria a fer. Molt bé, doncs escolta, queda dit. Poder hi ha algú que ara desperta i diu, ostres, ojo, que aquí al fons està al mercat. De moment està molt bé aquí a l'Eurocities, però que no es pot descartar res en aquest món, que ja veus com va tot. No descartem res, Gerard. Alfons, ha estat un plaer enorme que ens hagis deixat venir a casa teva per pràcticament aquesta finestra que cada migdia, quan estem a casa dinant, a punt de fer la migdia d'alguns, sempre tenim posada la tele per poder veure el Rocco, la Montse, la fantàstica Mònica Usart. És que tens bona gent, eh? Sí, ja saps tu que el Rocco és difícil, que
de gestionar, amb una mica de sort, si fas una entrevista tu podràs fer dues preguntes per cada sis preguntes del Rocco, però això... Veig que m'has escoltat tinent, no? Ja, això ja va amb el negoci, jo t'ho vaig dir el primer dia, ja. Però, a banda d'això, sí, és veritat que hi ha molt bona gent. I que duri la bona gent. Alfons, moltíssimes gràcies i que vagi molt bé. Et seguiré allà on vagis.